Albert Rivera en un dels formats que més li agrada, més incòmode, que és passejant entre la gent, sense un bany de masses i repartint petons a tort i a dret. Som a Cádiz. Ah, encantado, encantado, Julio Díaz. Esto de hacer vídeos es muy complicado. A ver, que se dé la vuelta. Hay que pasar adelante, hay que pasar adelante. El último voto. Eso te digo que... Aquí conversa amb Juan Marín, que és el líder de Ciutadans a Andalusia, però com veieu xerra molt amb el seu equip, però poca cosa dient lo que tu veus. La gent que el dona. ¿Cuándo? Esteu veient Albert Rivera en un dels formats que li agrada, més incòmode, que és passejant entre la gent, sense un bany de masses i repartint petons a tort i a dret. Som a Cádiz. Ah, encantado, encantado, Julio Díaz. Esto de hacer vídeos es muy complicado. A ver. Perdón, Que se dé la vuelta, por favor. Hay que pasar adelante.